i això han sigut Convergència i Partit Popular, que és qui ha donat suport a uns pressupostos que nosaltres difícilment, amb els retalls que han tingut, haguéssim pogut donar-li suport. Per tant, hi ha dues veritats matemàtiques infal·libles, que si sumes dos i dos fan quatre i que sempre que poden Convergència i Unió i Partit Popular s'uneixen per governar. Sempre que poden Convergència i Unió i Partit Popular sumen. Ni himnes, ni banderes, ni nacions, oblidem tot el que ha passat, si podem, sumem. I aquesta regla, com us deia, s'aplica a nivell estatal, pacte del Majestic, s'aplica a nivell autonòmic, suport del Partit Popular als pressupostos de Convergència i Unió, que sent uns pressupostos difícils com estan sent per tothom, han equivocat absolutament les prioritats amb els retalls en matèria d'educació i els retalls en matèria de sanitat, que és allà on s'havia d'haver insistit més, perquè és la gent que més necessita, qui pitjor està passant d'aquest ensenyament públic i d'aquesta sanitat pública, i què us he de dir a nivell local, amb pactes tan vergonyosos com el pacte al que han arribat Convergència i Unió i el Partit Popular a Badalona.